bona tarda. Quan la Mercedes em va dir d'estar en aquesta taula per a la presentació del seu poemari, doncs devia fer alguna cosa així com no ho sé, és que em fa cosa, sí, perquè realment em fa il·lusió compartir la presentació de la criatura que la Mercedes ha anat gestant amb anys de digestió, de sensacions, d'experiències, de contemplació, de treball amb les paraules, que és el que transmet Mar de Cantos. D'altra banda, quan em va enviar el poemari via la telemàtica, li vaig dir que no volia mirar el pròleg de la Teresa, perquè no volia deixar influir pel saber fer, els coneixements que té la Teresa sobre poesia i pel seu prestigi. De manera que no va ser fins que gairebé al final, quan ja tenia gairebé enllestida la meva presentació, que vaig veure que li trepitjava 3 poemes del seu pròleg, com ara li trepitjaré alguna cosa que ell ha llegit, però és que ho tinc fet i a mi em costa molt canviar i improvisar. També és veritat que després de sentir la Teresa jo crec que no caldria afegir gairebé res, perquè és que em dona una visió molt global i aprofundida alhora, i molt encertada. Però ja que sóc aquí, doncs vinga. Jo el que faré, o sigui, el que m'ha cridat l'atenció, he fet com a apartats diferents aspectes que m'han cridat l'atenció del poemari. I un seria, per exemple, els trets orientals en la poesia de la Mercedes. Fa uns dies estava llegint un article d'un autor que comentava que hi ha qui filosofa amb el martell i feia referència a Kierkegaard i a Nietzsche. Llavors vaig pensar, és veritat, hi ha la poesia del martell, però també hi ha la filosofia del martell, però també hi ha la poesia del martell. Llavors la poesia del martell seria aquella poesia punyent, crítica amb l'entorn, que busca la ferida directa al cor de l'emoció. Una poesia dura, expeditiva, que fa ús de la lògica com a arma. Jo no estic gens en contra de la poesia del martell, és més, m'agrada molt. Però immediatament vaig pensar que la poesia de la Mercedes era tot el contrari. No busca la confrontació, sinó l'harmonia. No pretén clavar-nos una canivetada en un gir del discurs, sinó conduir-nos per la riba de l'emoció, cosa que em va remetre a la manera de fer oriental, per la temàtica i per la sensibilitat. El logos de la tradició occidental arrabassa l'objecte, sigui la naturalesa, la persona estimada o el passat, per integrar-lo en el seu discurs i, per tant, el cosifica. La manera de dir de la Mercedes, en canvi, deixa fluir el món tal com li és donat. No pretén modificar res del que hi ha. La natura és grandiosa i bella, i el jo és un element més que pren consciència de la grandiositat i la bellesa del món i l'expressa. I d'aquí passo a un altre apartat que m'ha cridat l'atenció, i és que és la muntanya i el bosc amb Mar de Cantos. Perquè el títol, Mar de Cantos, ofereix els eixos fonamentals del poemari, com bé dir la Teresa, el protagonisme de la mar i de la música, que són també protagonistes de la vida de la Mercedes. O sigui, Premià de Mar, d'una banda, i la seva dedicació, o millor dit, passió per la música de l'altra. En aquest sentit, crec que l'una i l'altra formen una unitat. La mar esdevé música, la música esdevé mar. I això gràcies al poder de la paraula, al poder màgic de la paraula que permet la transmutació. Però hi ha més. Fins i tot la muntanya i el bosc, especialment tan estimat per la Mercedes, jo penso en el refugi a la Cerdanya, que me l'imagino com el poema Meditación de l'apartat de ritmos, també conté atributs marins i musicals alhora. Tot i que parlem de Mar de Cantos, fixem-nos en el poema Experiencia, del primer apartat. Diu, el mar arrulla el aliento como un bosque que alumbrara luciérnagas.
o bé a Cantinela, que també l'has comentat, en què apareix la metàfora del record com a molsa, la molsa és un element muntanyenc, y el de la memoria como mar. Diu, Cantinela, que resuena en mi memoria y se adhiere cual firme musgo a un tronco de mar. Y que acaba amb aquests dos versos brillants. La guardo en el cofre de tus manos, la robo en el bosque de tus ojos. El cofre pertany a l'imaginari marí. Són les mans d'un cos que té el bosc com a ulls. És a dir, un cos que comparteix la mar i el bosc.